Soc Montserrat Tejido Valentí. Fa 38 anys que treballo en aquesta institució. Estic treballant actualment com a infermera clínica de l'Hospital de Bellvitge i soc infermera referent a l'àrea metropolitana sur. Vaig començar treballant com a infermera assistencial en el Servei de Cirurgia Digestiva i va ser en l'any 89 quan la direcció de l'Hospital de Bellvitge va apostar per una nova figura, la figura de l'infermera clínica. Des d'aquell moment va canviar totalment la meva trajectòria. No va ser fàcil perquè vaig ser una de les primeres infermeres clíniques i aquest rol no es coneixia, era inèdit, i tant per l'equip d'infermeria com per a l'equip de metges tenien una idea errònia de quines eren les meves tasques, les meves funcions. No entenien massa la meva funció com a assessora en les cures d'aquest grup de pacients. Actualment tot això ha canviat i realment ja sóc un membre més de l'equip. Un dia, de matí, quan vaig arribar a l'hospital, el que vaig fer va ser pujar a la planta de cirurgia, com faig habitualment, i era una noia jove que havia portat, o portava en aquell moment encara, una ileostomia des que va néixer. I vaig anar-la a saludar, preguntar-li com havia passat la nit, si estava nerviosa i el que passava. I em havia dit que havia estat tota la nit acomiadant-se de la seva ostomia. Doncs tenia pena, perquè des que havia nascut sempre havien estat juntes i ja la considerava part del seu cos. Amb això entenc que ella s'havia adaptat completament a aquesta nova situació. Per mi, treballar durant tots aquests anys és tindre la sort, l'oportunitat de treballar en un lloc que m'agrada, de disfrutar amb la feina que realitzo cada dia. Després tenir uns companys que he pogut compartir amb ells els bons i els menys bons moments, tant professionals com personals. M'enduré la satisfacció d'haver contribuït en aquest procés d'adaptació en els ostomitzats, a les persones ostomitzades, i la satisfacció d'haver motivat els professionals en aquestes cures i sobretot el reconeixement per part de la direcció de l'hospital.